Benvinguts a tots en aquest acte. Som alumnes de coeducació i segon de batxiller d'arts escèniques. Aquest acte és un homenatge a Aurora Picornell dins el Dia contra la Violència de Gènere. Està dividit en dues parts. La primera és la lectura del manifest escrit per l'alumna Sílvia Rigo, de segon de batxiller. I la segona és la performance, La veu silenciada, que va sobre les vivències d'Aurora Picornell. Esperem que ho veureu. La nit de Reis del 37, tu, Aurora Picornell Femenia, a l'edat de 26 anys i sent mare d'una nina petita, s'estressa de professió, cosidora en fil vermell i escriptora de votació. Fores torturada i assassinada amb 4 dones més. 4 dones valentes com tu, valedores del feminisme, la llibertat d'expressió i el laïcisme de les institucions. Aurora, fores activista, defensora dels drets de les treballadores, sindicalista i dirigent del Partit Comunista a Mallorca durant la Segona República. Sense por, assenyalaves en nom i llinatges a tots aquells explotadors que injustament tractaren a les dones i els obrers de l'època, que els malmenaven sense contemplacions. Tu això no ho podies consentir, no volies ser una simple espectadora inert. Eres atrevida i valenta, i feres la passa endavant tot i conèixer les conseqüències que et portaria a aixecar la veu. Lluitares amb les teves armes, les de l'oratòria i les de l'escriptura, per fer camí cap a la conquesta de molts drets socials que ara, gràcies a la teva passió per la justícia, podem gaudir. Però ho sabies, vas intuir quan et duien a morir, quan et duien a matar. Agafares un rodet de fil vermell i amb serenor, prometeres a les teves companyes que si aconseguies sobreviure, fossis on fossis, els faries arribar aquell rodet de fil de minut. Però el rodet mai no va tornar. El teu cos fou trobat un 20 d'octubre a Manacor, a Sant Coletes. Ara sabem que fores emmudida amb 5 tirs d'arma de foc. I allà esperaves, acompanyada de la teva ploma estilogràfica, segurament la mateixa amb la qual vas escriure tants manifests. I sí, et callaren, però tu no fores emmudida, perquè les bales mai no podran silenciar les idees. Els teus escrits són encara recordats i, per tant, tu segueixes tan viva com llavors. El rodet pot ser no tornar a casa, Aurora, però no t'angoixis. El tenim nosaltres i l'usarem per fer honor als teus esforços. Moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes a la performance creada per el grup d'arts escèniques de segon de batxillerat. Us demanem respecte i col·laboració, ja que volem que formeu part d'aquesta experiència. Moltes gràcies per venir. Amb tots vosaltres, La veu silenciada. En un món de tortures coreografiades, les idees es teixeixen destinades a morir. Al ritme de les mamballetes, aviat seran condemnades. Quan no quedi esperança, restarem alliberades. I sorgirà la revolució. En forma de 5 dones, que tot i ser amenaçades, liderarem la rebel·lió.
Entre crits vessa la sang i es filtra entre màquines i teles. I taca tot aquell qui du marcada l'empremta de la revolució. De la terra són presoneres i pel poble assassinades, però de baix terra ressonen les seves veus silenciades. Però amb quines bales matareu les idees?